Hablamos ahora de los Objetivos de Desarrollo Sostenible. Os voy a preguntar si ha habido diferencias frente a los antiguos Objetivos del Milenio, y además, por cierto, estamos a muy poquito de que se cumplan 5 años de estos famosos ODS, de esta famosa Agenda 2030, que se presentó muy ambiciosa, porque eran 8 Objetivos del Milenio, 21 metas, y ahora son 17, es más del doble, con 169 metas, ¿no? Subapartados, subíndices. Los Objetivos del Milenio no acabaron de convencer, no terminamos de estar muy contentos con los resultados, y sin embargo ahora tenemos más del doble, aunque es cierto que son un poquito los mismos, pero desgranados. ¿Qué ha supuesto 5 años de agenda? Además, por cierto, coincidía con que cuando nació el Botánico también nacieron los ODS, y es cierto que la agenda de cooperación siempre ha estado muy alineada. ¿Os preocupa algún objetivo de desarrollo en especial? ¿Qué ha supuesto los ODS para la cooperación? ¿Qué importancia tiene? ¿Qué análisis podemos hacer mirando atrás ahora que ya se han cumplido media década? Álvaro. Pues, com tu dius, nosaltres la valoració que fem general és que, efectivament, a pesar de que encara estem en quasi ja 5 anys, però encara faltarien 10 anys més, però evidentment sí que pensem que els ODS estan tenint un impacte prou major que els ODM anteriors. En això sí que estem notant en els nostres socis, en els municipis, que sí que s'està ficant més en valor els ODS, probablement no al nivell que correspondria o que seria necessari per intentar arribar al 2030 amb tots ells amb els 17 complits, però sí que pensem que s'està visualitzant en la ciutadania molt més estos ODS que els anteriors ODM, i per tant, i crec que a tots els nivells, en els últims anys també, crec que part de la culpa probablement siga que hem tots, el conjunt d'administracions, les ONGs, hem ficat molt d'èmfasis en l'educació, en la sensibilització, i per tant estem destinant tots també una part dels recursos així en el territori, a sensibilitzar a la gent, a ficar en valor el que fem i, evidentment, alineat, com no podia ser d'una altra manera, amb aquests 17 ODS. Per part del fons, si volem ficar algun en valor o ens preocupa especialment algun, és l'ODS 17 especialment, donat que som una xarxa, som una entitat formada per 123 socis, ajuntaments i mancomunitats de tot el territori valencià, i evidentment creiem que és necessari, més enllà d'aquests propis socis, de fer treball en xarxa amb les ONGs, amb les administracions, per aconseguir portar a terme tots aquests objectius de la cooperació valenciana. Además veo que vienes con el pin con los 17 colores, los Objetivos de Desarrollo. Així és. Bueno, jo crec que la gran diferència entre els objectius del mil·lenni i els ODS és aquest canvi realment de ficar-ho en escena. Els objectius del mil·lenni era una declaració d'intencions, però en el 2015, quan se signa aquest gran pacte global, el pacte implica un compromís de més de 170 països, és un pacte per qüestions molt serioses, l'erradicació de la pobresa, de la fam, la lluita contra les desigualtats, frenar el canvi climàtic, no sols hem d'estar sants, no hem de patir fam, sinó hem de conservar el medi ambient. Això és un compromís global a nivell mundial, jo crec que dels més importants, sinó el més important de les últimes dècades. Aquest compromís el que comporta és que hem de passar de les paraules, de les declaracions, als fets. Les institucions, i en aquest cas en el 2015 en el govern del Botànic, des de la Direcció General es va impulsar també que en la llei de cooperació hi apareguera el tema dels ODS dins de la pròpia llei, com a un grau d'implicació i compromís polític per a tots, efectivament, perquè això no és una cosa únicament de cooperació o de canvi climàtic, és una política transversal que ha de fer que tots els actors implicats, que no únicament som les institucions a tots els nivells, sinó també la societat civil, les persones de forma individual, ens comprometem
a lluitar entre tots per reduir les desigualtats, erradicar la pobresa, que la gent no passi fam, crear infraestructures sanitàries, aliar-nos entre tots, vull dir, cada ODS determina què és el treball en què ens han de comprometre tots. Com dia, no únicament les institucions, sinó també cada una de les persones, però aquest pacte global ens obliga també al govern del Botànic, que en aquest cas van ser dels pioners en l'estat espanyol a l'hora d'impulsar aquesta sèrie de polítiques, ens obliga a treballar molt més. Se treballa a tots els nivells polítics, també, per exemple, això ho puc comentar possiblement més menys, els ajuntaments, que són una altra cooperació descentralitzada, es afavoreix alguna de les estratègies que fem en quant a aliança de ciutats per al desenvolupament sostenible. Formar part a través de la Direcció General d'esta aliança també permet després que per a optar algunes ajudes que se fan en les diputacions, els ajuntaments tinguin que alinear-se els seus projectes en polítiques i en objectius dels ODS. Tot això què vol dir? Que estem treballant, s'està treballant molt, era una cosa jo crec que absolutament desconeguda per a la societat valenciana. En primer lloc s'ha avançat i els agents de cooperació ho coneguem i treballem, però estem també en el moment d'impulsar accions i polítiques. Nosaltres en el pròxim pressupost anem a intentar també fer algunes qüestions especialment per a ficar damunt la taula quines bones pràctiques fan tant de les entitats com ajuntaments o altres institucions respecte a com executar, què vol dir això de portar endavant un ODS, perquè molts treballem per això, per lluitar contra les desigualtats, erradicar la fam, la pobresa en serveis socials, des de sanitat, en educació. Per tot això ja és avançar en ODS, però moltes vegades no som conscients de tot el treball que se fa. Hem de visualitzar-ho. Jo crec que la meva responsabilitat com a directora general és aquest impuls que s'ha donat en el primer govern del Botànic, començar a avançar en aquesta sensibilització global. Necessitem totes les institucions, totes les xarxes, tant municipals com les diputacions, com també de la societat civil, per a que entre tots avancem de cara a un objectiu que ens han compromès de veritat. Esta vegada no és una declaració d'intencions. Volem avançar més ràpid, però és que canviar la consciència d'una societat i transformar tot aquest pensament en tot el que implica complir els ODS no és fàcil, però tenim temps i, evidentment, cada cert temps l'escenari és diferent i hem d'anar adaptant-lo. Ara també tenim un escenari diferent que no sé com va afectar a aconseguir els ODS, però des de luego si cal fer una avaluació, un replantejament, això s'anirà fent, perquè és un compromís de tots els països pràcticament del món. Per tant, el compromís significa arremangar-se, posar accions i polítiques damunt de la taula, implicar a tots els actors que són capaços de moure la maquinària de la societat per anar transformant-la i aconseguir el que tots volem, és reduir especialment les desigualtats. Jo no me puc declinar, com ens has preguntat, quin creus tu? Jo si penso en aquest moment, m'agradaria que la sanitat i la salut fora prioritari, però és que això no va sol, va unit a que aquesta salut per a les dones, el tema de gènere, per la violència contra les dones en diferents països del món, l'educació és importantíssim, que els xiquets també estiguen educats, el crear consciència i ciutadania per a les... Tot això no se pot separar. Jo crec que si me demanes per quin trie, jo demane que el compromís global en tots els ODS. Suscribo que la Generalitat Valenciana fuera pionera desde el inicio, como digo, del Botánico y los ODS que fueron de la mano. De hecho, el Programa de Desarrollo de Naciones Unidas premió a la Generalitat Valenciana un premio por buenas prácticas por la territorialización de los Objetivos de Desarrollo Sostenible. Pues en aquest sentit, jo destacaria dos conceptes en els que aquests 5 anys s'han demostrat que s'han portat endavant i que són necessaris d'aquesta evolució dels ODS. Pensa que els ODS en aquest lustre s'han fet majors i ha sigut gràcies a la transversalitat i a la pedagogia. En aquest temps el que s'ha aconseguit és que els ODS passaren de ser, com ha comentat Gelo en aquest sentit, una declaració d'intencions, un document marc o un full de ruta a tindre en compte des de les institucions per a que eixiren al carrer, per a que arribaren als municipis, per a que arribaren a la societat, per a que arribaren a les entitats i per a que arribaren, sobretot, molt important, la ciutadania. En aquest sentit, pensa que la pedagogia en aquesta matèria és importantíssima perquè la gent vol saber
el perquè de les coses, vol saber on gastem els diners públics, vol saber on se treballen certs programes. Aleshores, jo crec que aquesta pedagogia necessària s'ha fet i està començant a calar en la societat valenciana, i jo crec que és el que ha comportat aquesta evolució mateixa dels ODS i aquesta ampliació als 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible. El que han fet també és desgranar-se per a concretitzar-se. Jo tinc clar que vull lluitar contra la pobresa, vull lluitar contra les desigualtats en el món, vull lluitar per unes societats més justes i igualitàries, però com ho fem? Atenent a les diferents necessitats que té una societat per a poder evolucionar i progressar, i sempre en el context en el que vivim. Pot ser el primer, lluitar contra la pobresa siga del que naixem tots, perquè és la base, no? Tenim 700 milions de persones pobres al món que subsisteixen amb menys de 2 euros, i això és una realitat a la que van vinculats tots els ODS. Si lluitem contra la pobresa en termes generals, estarem ajudant a que les societats es construïsquen per una educació, per situacions igualitàries, per tindre uns mínims estàndards de sanitat, de treball, de ser conscients de que hem de respectar l'entorn. Aleshores, pensa que tots estan engranats i que tots parteixen d'aquest primer ODS de la lluita contra la pobresa. I, efectivament, en aquests 5 anys ha servit el treball en les institucions per a que la transversalitat siga una realitat. Sí que és cert que en la Diputació de València estem fent-ho enguany, en 2020, ja en els plans provincials d'inversions per als ajuntaments, que és on els transferim els fons als 266 municipis de la província per a que realitzen les seues inversions i els seus projectes en els seus pobles. Els ODS estan presents. Si un municipi presenta un projecte, no té que ser aliè als objectius de desenvolupament sostenible, i estan primant-se, que els ajuntaments coneguen, se ho creguen, en un projecte s'incloguen, perquè hi ha diferents formes de fer les coses, i aleshores, tenint en compte uns valors de sostenibilitat, d'igualtat, de tot el que ens marca els ODS, les coses poden arribar a fer-se d'una forma millor, i això s'està treballant. Pense que és molt important, i encara queda fer aquesta pedagogia ja en el dia a dia de les persones. El meu ajuntament està aplicant els ODS, però què tinc que fer jo per a tindre un model de vida acord amb els objectius de desenvolupament sostenible? Jo crec que l'anterior campanya del fons o de la Direcció General, no sé, o que col·laborava en lo d'insostenible, estava molt, molt bé perquè arribava als pobles en aquest treball. Sí, del fons finançat per la Direcció General. Sí, ho sé perquè en el meu poble va vindre i era molt pedagògic, era en el dia a dia de les persones, com estem aplicant els ODS a l'hora de fer la compra, a l'hora de cuinar, a l'hora de desplaçar-te, a l'hora de... Tot això és el que ha d'arribar a la societat valenciana, al cada un, per a poder sumar entre totes i tots en este avanç per a complir els objectius de desenvolupament sostenible. Sí, yo creo que la pobreza y la pobreza extrema es algo que preocupa a las organizaciones, que comentabas antes, Lourdes, que Naciones Unidas decía que iba a aumentar significativamente. ¿No son demasiado ambiciosos estos objetivos? ¿Podemos hacer un balance positivo estos 5 años? ¿Sirven para algo? Sí, a mí me vais a permitir que sea un poco escéptica. El sector es escéptico con los objetivos de desarrollo sostenible porque venimos de un fracaso que fueron los ODM. Tengo que recordar que durante la vigencia de los objetivos de desarrollo anteriores surgió la campaña Pobreza Cero. A los 5 años de ponerse aquellas metas, se vio que no se estaban cumpliendo y surgió esa campaña, que es un movimiento global de toda la ciudadanía para luchar contra la pobreza. Entonces, bueno, han pasado 5 años, en estos 5 años hemos visto avances muy pequeños. Pues por ejemplo, se ha avanzado en cuanto a la representación de las mujeres en los gobiernos, pero sin embargo ayer en el discurso de la ONU ninguna mujer hasta el día de hoy había hablado en el Parlamento, ¿no? Entonces, hay cuestiones que van a requerir de políticas más valientes y que concreticemos en lo local. Antes hablabas de lo local y lo global, lo que están relacionadas, ¿no? Es importante que se den pasos valientes. Ahora, durante la pandemia hemos visto que si se quiere, se puede. Os voy a poner un ejemplo muy pequeño.
Todos hemos visto, porque hemos tenido que ir a nuestro centro de salud y hemos visto que con simplemente llevar la tarjeta sanitaria a la farmacia podías sacar una receta. No necesitabas imprimir el papelito de la receta. Nos hemos tenido que dar cuenta durante la pandemia de ese pequeño gesto. ¿Cuánto papel nos hemos ahorrado durante esos 4 o 5 meses? Pues hemos contribuido, sin darnos cuenta, a uno de los objetivos de desarrollo sostenible, ¿no? Que es el medioambiental. Entonces, tenemos que ser más valientes, ¿no? Cada uno de nosotros en nuestros ámbitos de actuación y solo de esa manera, y esa es la pedagogía que tenemos que hacer tanto en todas las escalas, ¿no? En el nivel municipal, en el nivel autonómico y en el nivel nacional y, por supuesto, en el internacional. Necesitamos políticas más valientes y más concretas que nos permitan llegar a alcanzar esos 160 y pico metas. 169. Porque analicemos los datos de la pobreza, vamos a llegar a 71 millones de personas en pobreza extrema este año, lo dice la ONU también. Y eso significa que vamos a retroceder al año 1998. Lo vamos a tener muy complicado si no somos valientes y damos ese paso a hacer concretas esas metas.